Hola, benvinguts novament a la teca. Com estem a l'estiu, fa molta calor, venen de gust plats freds, doncs us proposo fer un rap allagostat o llagosta de pobre, vindria a ser de la manera que es cuinaria una llagosta, però feta amb rap. Bueno, avui dia de pobre tampoc, perquè el rap tampoc no és un peix barat, però bé, es pot dir així, no? Llavors és un plat senzill, adobarem el rap amb oli, sal i pebre vermell, el posarem sobre un llit al forn, el farem al forn, sobre un llit de ceba, amb tomàquets i alls, i ho deixarem coure al forn uns 20 minuts a una temperatura aproximadament d'uns 180 graus. Llavors, per acompanyar aquest plat, hi farem unes patates bullides amb pell, que també les deixarem refredar, les pelarem i després les tallarem. I perquè la salseta que farem després amb tots aquests condiments quedi millor, doncs farem una mica, aprofitant les espines del peix, la cua i els trossos que han sobrat del rap, doncs farem una mica de brou i en aquesta salseta n'hi posarem una miqueta. I ja està, ja podem començar el plat, si us sembla. Aquí tenim el rap. Jo a la peixateria doncs ja me l'han deixat preparat ja per cuinar-lo. El que han fet ha sigut d'una cua d'un rap, aquests de fa aproximadament 1,3 kg, doncs han obert la cua amb dues meitats, han tret les miques que sobraven pels costats i ja li han posat un cordill i l'han dividit doncs en dues parts, amb la qual doncs serà més fàcil de cuinar. El que farem primer serà posar-hi una mica d'oli. Aquí tenim ja el setrill. Ho escampem una miqueta. Llavors posem la sal. Salarem una mica. Llavors doncs, el que farem serà posar-hi el pebre. Anirem posant una mica de pebre i el anirem escampant, perquè té de quedar ben vermell, perquè seria com quedaria doncs, una llagosta que té la pell més rosada. El pebre té de ser pebre vermell dolç. Anem escampant. Bé, doncs ja anem a preparar la safata per posar-la al forn. Hi posem una miqueta d'oli. Tirarem la ceba, que ja la tenim així tallada llargueta. Aquí hi ha un parell de cebes. Jo hi he posat aquí ceba de Figueres. També hi posem una miqueta de sal. I ja posarem els dos lloms de rap, dues cues, trossos de cua. I posarem també ja els trossos de tomàquet per aquí. Posarem els alls. Bé, doncs ara posarem ja el rap al forn. Dalt i baix, 180 graus. Bé, doncs anem a engegar el foc.
L'altre també. Les patates les bullirem aquí a l'olla a pressió, que n'hi ha més de pressa. Posem una mica de sal també a l'aigua. I les deixarem 10 minuts. Ara el que farem serà, doncs, amb aquestes restes del rap, doncs les posaré aquí i farem el brou. Posarem una mica de sal també. I també deixarem que vagi bullint, doncs, un quart d'hora, 20 minuts. Bé, doncs anem a treure ja el rap. Doncs ja podeu veure que ha quedat així tot doradet. Ara, doncs, el que farem serà ja posar-lo en un plat i deixar-lo, doncs, que refredi a la nevera. Ja tenim hem posat una mica d'oli aquí i ara anirem posant, doncs, tota aquesta ceba, els alls i tot. Ho passarem per aquí una estoneta. Com us he explicat abans, doncs amb tota aquesta ceba la passarem una mica més per la paella que quedi més doradeta, la passarem i farem la salseta, aprofitant, doncs, aquest suquet que ha deixat el rap, més aquí també tenim una mica de brou de peix que ja hem fet aquí, que el tenim fet també. Ja tenim hem posat una mica d'oli aquí i ara anirem posant, doncs, tota aquesta ceba, els alls i tot. Ho passarem per aquí una estoneta. Aquí tenim les patates, ja bullides amb la pell, també les deixarem refredar. I quan estiguin fredes, doncs les pelarem i les tallarem a bocinets, a trossets petits. I això ja la ceba aquesta s'està coent, amb uns 10 minutets o així ja la tindrem ben estovadeta. I tirarem també una miqueta de vi, però molt poquet, perquè així tindrà un gust més fort. Posem aquí una mica de jerez sec, mig potet aquest, i també que vagi així bullint a foc viu, així marxarà l'alcohol. Hem sofregit, doncs, la ceba, el tomàquet i els alls, això ja hem posat la miqueta de vi i ara ho passarem tot pel mini pimer. Els alls els he pelat. I així, doncs, queden més fins. Bé, doncs ara hi tirarem el brou aquest, que hi ha una mica de pebre vermell, més el brou del rap. I així quedarà la salsa com més fina i més amb el gustet del pebre. Queda fina però espessa. Ara la passarem un moment només per la paella, que torni a agafar una mica que més cuita. I donem unes voltetes i deixarem així, no fa falta posar-hi més brou. Bé, doncs ara deixem que faci aquestes bombolles, res, un momentet, i ara ja la pararem. I la deixarem refredar i al moment de servir l'escalfarem una mica i doncs la posarem per sobre del peix. Ja tindrem el peix, el rap, el llagostat, doncs, fet. Bé, doncs aquí ja tenim el rap tallat, ja llest gairebé per menjar. El que farem serà amanir una mica les patates amb una mica de sal, posem una mica de sal, poqueta,
I una miqueta d'oli. Bé, doncs hi posem aquest oli, que és oli bo. Doncs aquí teniu el rap allagostat, aquesta recepta nova d'estiu. Espero que us agradi, proveu de fer-lo, veureu que és senzill i teniu un plat excel·lent per a l'estiu. Si us agrada, doneu-li a like i subscriviu-vos, que així podreu veure més plats meus. Bé, us espero doncs la propera vegada amb un plat nou també d'estiu.